trosseta per mi. Mikhail, no estem anant bé, no veus? Portem un d'estona i no hem vist aquest GR. Com que no? Bueno, és que no hem d'agafar aquest, hem d'agafar aquest altre que es va cap a l'oest. Aquest altre ens l'hem passat fa molta estona. Pues no, crec que és el que hauríem hagut d'agafar, perquè si el sergent diu que hem d'anar cap a l'oest, i aquest, això és l'oest, no? Però si el sergent decideix com vol, no s'ha fixat abans en aquest sojoducte d'aquí. No s'ha fixat abans amb aquest altre d'aquí. Jo crec que va massa mamat. Però com un de fugir? Mats! Sergent. On és en Saja? Saja està inspeccionant la zona amb el tinent. I l'Andrei? L'Andrei... L'Andrei sembla que s'ha anat cap allà. Aquella cova. Molt bé. Em sembla que estava plorant. Ens reunim més endavant. Mica, jo no puc seure, tio. Fa molt de mal aquí, com el cul. Em fa... una algo al cul, tio. Em fa mirar, com una pilada. Andrei! Andrei! M'agrada la paparra. Andrei! Sí, sergent! Andrei! Tens la teva xipota? Qui, sergent? La de la foto, soldat. No ho és. No ho és. Ensenya-me-la. És molt guapa, Andrei. Felicitats. Sí? Jo també tinc una dona que m'espera. I és molt guapa? Mira. Aquí la tinc. Amb les dues nenes. Es diu Tatiana. Ah, sí? Les nenes també. La meva també es diu Tatiana. I em fa uns peucs molt calents. Quina sort. Soldat. Volia demanar-te disculpes pel que ha passat avui. Ja sé per què me les demana. Perquè així al camp se li donarà tota la pataca d'alcohol. Com ho sap això, soldat? Bé, és igual com ho sàpiga. Però te les accepto. Camarades. Caramades. Jo no vull morir el primer sergent. El capità va dir que moriria primer. No et passarà res, no et preocupis. El capità no, morirà. Jo no vull morir. És el Saja, que va sol i està sonant. Mira. Un dia anirem a dinar a una masia que tinc a Irkutsk, amb les Tatianes. M'encanta Irkutsk. M'encanta! Vale. M'encanta! Vladimir! Som-hi! Hòstia, Mikhail! Pares, acabes o no acabes? Joder, sí, tio! Ja està. La meva mare deia que es feia mal i d'oliva, això. Però no tenim dos mames fet. Però no tenim ni així de sol. No podré seure. No podré seure fins d'aquí. Fins d'aquí molt de temps. Què diu, sergent? Marxem! Vinga! Ara va, sergent! Endavant! Ara va! Saja! He trobat un camí! Endavant, doncs! André! Tu també, vinga! Hem d'agafar tot el material. Aquest paracaigudes haurà revelat la nostra posició. Sí, senyor. No n'havia vist mai una així a l'exèrcit. No entenc per què els fan tan cantons. Deu ser el model tropical. El coneixes, Hamza? No, senyor. I tu, Saja?
Àgata Ruiz de la Prada, senyor. Soldats, no estiguem per hòstia. De pressa. Molt bé, nois. Anem a veure què ens han enviat. Tranquil, Saja. Què? Sergent, aquí hi ha una guitarra. Oh! I aquí n'hi ha una altra, senyor. Què? Ens han enviat guitarra. Una guitarra? Una guitarra. I la tarda, senyor? Què se suposa que hem de fer amb això? Com es dispara amb una guitarra? No! Segur que dins la guitarra... Busquem per més... Encara hem d'obrir bosses. Allà hi ha una caixa. No pot ser. Busqueu per tot arreu. Aquí hi ha una flauta, sergent. Una flauta? Una flauta. Sergent, una flauta. Una flauta? Una altra flauta? Què collons hem de fer amb flautes? Sergent! Sí. Sergent! Què dius, soldat? Aquí no hi ha armes. Què hi ha? Hi ha... Vodka? És vodka, soldats! Que tenim de dormir, no, sergent? Sergent, no se l'acabi tot, no se l'acabi tot! Marxa! Puto moro! Saca! Saca! Tenim vodka! Boroi! Fota-li vodka! Faré veure que no ho he sentit, soldat! Festa! El tinent diu que es calmi, sergent. Això seria el teu. Toquem alguna cosa. A les barraques! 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 No sabia que Smirnoff embotellava el plàstic! Vinga! Que m'agrada! Hi ha més alcohol a la seva samarreta que entre les ampolles! Bueno, sempre juguem igual, no? És igual! Què passa? Cantant, cantant, és triomfant, tan millor la vida que vindrà a conquerir la nostra felicitat. I amb un clamor, milers de companys alçaran, diran, cançó de llibertat, amb decisió, la màgia ens ha
cap a les barraques, cap a les barraques. La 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 la. Cap a les barraques, cap a les barraques. La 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 la. Cap a les barraques, cap a les barraques. Òscar, sa gent, no em pot negar que el World Cup Peus de Trinxera ho peta tot des del 1930. Tens raó, soldat. Només hi ha un vodka millor. El vodka absolut. Ja, absolutament absolut, sergent. Sí, m'agrada, soldat. El meu pare sempre diu una cosa. Què diu el teu pare? Mikhail. Que la Unió Soviètica necessita un himne nou. Què dius, que dius ara, Mikhail, home? Sí. Si et sentís el meu pare. No, sempre ho diu perquè l'Internacional és... no ens identifica com a país, sinó com a comunistes i tot això, però la Unió Soviètica necessita un himne, que ens identifiqui com a russos, com a soviètics, com a soldats de la Unió Soviètica. Enteneu? Té raó. Jo vaig cantar la Internacional a la Guerra d'Espanya amb els Brigadistes Internacional. Amb més de 7, 8 idiomes diferents. Déu-n'hi-do. El castellà, Mikhail. El francès, el català... Passa amb l'altre. El què? La flauta, no? Sí. La flauta. La meva xicota. La Tatiana. La meva també és una Tatiana. I la meva. Què passa, que aquí totes es diuen Tatiana, les russes? Sí, què vol dir això? A veure, totes les mores es diuen Fàtima. La meva germana es diu Fàtima perquè s'ho diu la meva mare. Doncs la meva es diu Florica. I què passa? Bueno, la qüestió. La meva xicota em va ensenyar la cançó. Us la tocaré. Tingui, sergent.